La pluja d'aquest diumenge ha obligat a canviar la ubicació de la ballada de swing dels impresentables hoppers de la Garriga. De la plaça del Silenci s'ha passat al casino de la Garriga, on sota cobert han ofert un concert de swing per donar la benvinguda a la primavera. Més d'una vintena de parelles s'han sumat a aquesta ballada, en la que per participar-hi només calia complir dos requisits. Les noies havien de dur camisa blanca i una flor al cap, i els nois samarreta vermella i un barret de palla. Ara bé, aquestes condicions tampoc han estat imprescindibles i finalment s'han imposat les ganes de passar-ho bé a ritme de swing.